Bon dia. Bon dia. Volia... Volia donar-vos la benvinguda, com he fet altres vegades en estos meetings, però esta vegada per a mi és més agradable, si cal, perquè és, vos dono la benvinguda com a alcalde de València un dia... Un dia menys. Un dia ens falta per a complir un any de mal complir. I volia dir-vos només dos coses. La primera, el senyor Rajoy és un senyor que diu que té molta experiència. I jo li vull dir que quan arribarem a l'Ajuntament veiem l'experiència del Partit Popular. La mala experiència. Els volem dir que ells no saben gestionar allò que és de tots, allò que és públic. És cert, gestionen molt bé els diners seus, massa bé. A vegades, moltes vegades, sense respectar la llei. Però és mentira. Nosaltres sabem gestionar molt millor els diners de tots i a les proves podem remetre. La segona idea, molt breu, mireu. Molta gent diu per ahir, quin govern tindrem? Jo crec que està molt clar. Que miren a València, gent. El govern que hem de tenir en l'Estat és un govern a la valenciana. Res més.